no estaran també les empreses que venen amb tecnologia per l'escolta repanar. Quatre empreses que portaran llibres aparells electrònics, quatre empreses, una que és sueca, una que és francesa i una que és americana, que venen a fer un stand a mostrar la seva tecnologia. Vindran els millors especialistes repanars de tot el món. Els tindrem aquí la setmana. Sí. I en aquest espai, vosaltres, tres vosaltres, però, hi ha el planetari, hi ha la cúpula, però no està en funcionament. Perquè, bueno, en tot cas, ens falta posar el mobiliari i el projector, que esperem fer-ho ara el 2009. Per sort, no hi vaig a la inauguració, amb un temps una mica difícil. No està tot el que volíem, però bueno, aquest any 2013 anirem vestint més part de l'edifici. Voleu parlar de l'exposició? A dalt tenim la sala permanent, que segurament durant el 2013 funcionarà també com una sala temporal. Perquè no tenim en aquest moment, segurament, el 2013 la potència econòmica per poder tirar endavant un projecte d'exposició permanent. Almenys el projecte que en aquest moment està escrit. I segurament, segur, el 2013 la sala de dalt funcionarà també com una... sis persones i sis, bueno, més que sis persones i les seves famílies, que ens han donat sis col·leccions en el museu. Sis col·leccions que a més són totes elles d'insectes i bàsicament de papallones. No són exclusivament de papallones algunes, perquè hi ha altres insectes, però nosaltres no hem exposat la part de papallones perquè també l'exposició tingués un... fos més unitari tot el discurs de l'exposició. Tenim sis col·leccions de diferents èpoques, de diferents personatges i fetes amb diferents motivacions. L'exposició, la part dels plafons, cada plafó d'aquests és una d'aquestes col·leccions. La part interna és un tracte més de col·leccionista. Les col·leccions de col·leccionista normalment es conformen amb una papallona de cada tipus. Les col·leccions científiques normalment hi ha una repetició per una mateixa espècie perquè es recull en base a localitats, a temporades, aquest tipus de coses. Llavors, per això en les col·leccions més científiques hi ha més repetició de la mateixa espècie. Tu em diràs, com és que recull tant i podem pensar que això té una repercussió sobre les nens. I normalment sobre diu, arriba en adult, de cada 1.000 ous arriba un o dos ous. Arriba a fer tot el cicle fins a arribar al papallon. Vull dir que estan molt adaptats a això. Evidentment, no es pot recollir papallones de qualsevol manera, vull dir, totes les papallones europees amb permís, van demanar autoritzacions. Veureu la foto, doncs, com es pon a l'altra època, totalment diferent de la nostra, vidu, molt temps, i de fet va quedar bastant trastocat, després de la... tant trastocat va quedar, que ell va comprar Sant Pinto, però pintava firmant amb el nom d'ella. I és una cosa molt interessant, perquè és una cosa dels anys 30 i que ens indica i que ens mostra la fauna de papallones del paisatge agrícola de segle. I ell jo li hauria hagut, ell volia ser metge, així, en el pany de científics, i llavors el va traslladar amb el bosc de papallones, tot la vida va estar en col·lecció de papallones. I quan és una afició de més que va transmetre bastant també als seus fills. I és un senyor de més que va viure bastant, bueno, que